Configura els dispositius en la nostra llengua, els iPhones i iPads. A la pantalla principal del teu iPhone, accedeix a l'aplicació Configuració que té la icona d'un engranatge. Un cop dins, llisca entre les diverses característiques fins a l'opció General, que també es mostra amb la icona d'un engranatge. Ara, llisca cap avall fins on hi diu Idioma i regió. Fes-hi clic. En l'apartat d'idiomes preferits, fes clic al text de color blau Afegeix un idioma. En la llista d'idiomes disponibles, tria el català. Si no el veus a la pantalla, llisca la llista fins a trobar-lo o escriu directament català al quadre de cerca. El sistema et demanarà si vols fer servir el català que acabes d'afegir com a idioma principal del dispositiu i que substituirà el que tenies fins ara. Accepta l'opció Utilitza en català perquè la interfície del teu dispositiu quedi configurada plenament en català de cara a les aplicacions i llocs web. Comprova que el català ja apareix en la primera posició de la llista d'idiomes preferits per sobre de l'idioma que tenies configurat fins ara. Si no és així, fes-lo pujar fins al primer lloc arrossegant amb el dit el símbol de 3 ratlles del marge dret. L'iPhone et proposarà reiniciar-se. Fes-ho. La pantalla canviarà a negre. Quan torni a engegar, ja tindràs el teu iPhone configurat en català. Gràcies per contribuir a normalitzar la nostra llengua en el món digital. Un videotutorial coproduït per Plataforma per la Llengua, Accent Obert, Softcatalà i Òmnium Cultural. Configura és una campanya impulsada per l'Aliança per la Presència Digital del Català, a la qual pertanyen també el WICCAC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Amical Viquimèdia, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear i l'Associació SEO en català.